Telefònica us ofereix aquest espai. Soc Enric Rovira i em dedico a fer productes de xocolata. Soc fill de pastissers i des de petit vaig veure la xocolata que tenia la seva part creativa i gastronòmica i em va interessar molt i a partir del 93 vaig dedicar a muntar la meva empresa de xocolata. Vam néixer amb la voluntat de fer una xocolata d'alta qualitat, diferent en quant a disseny, en quant a sabors, en quant a concepte. Jo crec que una de les grans aportacions que hem fet nosaltres al món de la xocolata és donar un concepte a la xocolata. I hem aconseguit que això funcioni, també vinculats a la tradició de la ciutat, de Barcelona, i estem exportant gairebé tota Europa i Estats Units i Japó. Nosaltres tenim la voluntat de ser líder en la innovació en la creació de productes de xocolata. Volem marcar tendència com hem fet fins ara i volem estar presents a les millors botigues del món. Que el que és interessant en un emprenedor que tiri endavant a pesar del que li digui tot al seu voltant. Quan et creus una idea, l'has de defensar al màxim i fer-la, encara que t'equivoquis. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.